Bona tarda, benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans per la presentació d'aquest llibre, que és una obra coral per una ètica pública a Catalunya, implicacions ètiques i socials de la ciència i la tecnologia. M'acompanyen el president de la secció de Ciències i Tecnologia, que és d'on va sortir la idea i el finançament del llibre, i el seu director, el senyor Josep Amat, que és membre de l'Institut i de la secció. Aquest llibre és el resultat d'un projecte de recerca que va funcionar durant el trienni 2011-2014, es va perllongar encara un any més, i que va ser aprovat en el seu moment sota el títol de Ciència, Tecnologia i Ètica, encara que aquest objectiu inicial es va canviar al llarg de l'elaboració pel títol que els he esmentat. És un abast més ampli. En bona mesura té sentit, perquè la ciència i la tecnologia no es donen en un buit, sinó que depenen de la societat. Els vull explicar breument una cosa que, experiència personal d'aquesta tarda mateix, ens havíem reunit diferents investigadors i periodistes que formem part del C4, que és el Consell Català de la Comunicació Científica, el Museu Blau, i amb el president Puigdemont, que és una activitat que fem cada any els membres del C4 amb el president de la Generalitat per explicar-li mancances que entenem que té la ciència, la recerca, la divulgació de la ciència, etc. I li hem explicat, li hem demanat diverses coses. I la meva intervenció era molt concreta. Li he demanat que, potser no per ara, perquè la situació potser no ho permet, però quan sigui possible, que hi hagi una conselleria o un ministeri, això ja es veurà, de ciència, exclusivament de ciència, no d'economia i coneixement com abans, no de comerç i recerca o coneixement com ara, sinó exclusivament de ciència, perquè ens semblava, em semblava a mi, i per això li feia aquest comentari, que és bo que la ciència estigui representada al màxim nivell a la taula del Consell de Govern de la Generalitat, en aquest cas. I coincideix, i això m'ha donat la idea, que avui mateix o ahir la COSE, aquesta associació de científics espanyols, han demanat el mateix el president del govern espanyol, suposo. Bé, el president Puigdemont ens ha explicat per quina raó creu que potser no és convenient tenir només una conselleria o un ministeri de ciència, perquè donava raons, algunes d'elles convincents, perquè la ciència està relacionada amb la societat, té a veure amb la salut, té a veure, ha anat desgranant pràcticament totes les conselleries. Per tant, bé, això ha posat també l'exemple del turisme, que algú es veu que li demana tenir un ministeri o una conselleria de turisme i ell dona aquestes raons. Doncs bé, em serveix això per aquest comentari que faig ara, en el sentit que potser és bo que aquest llibre no s'hagi dedicat només a parlar de l'ètica en els camps de la ciència i la tecnologia, perquè aquestes surten d'una societat i d'aquesta manera doncs, els aspectes són més amplis i segurament es poden tractar de manera coordinada. Tot i així, hi ha un aspecte que no, a ningú se li escapa, i és que el parlar de implicacions ètiques i socials de la ciència i la tecnologia, el ventall és molt ampli, i jo dic al pròleg que el que podia haver estat la punta d'una xinxeta que es ficava, que es clavava en la ciència i la tecnologia, de fet, és la cabota de la xinxeta que abasta molts més aspectes, pràcticament tots, després esmentaré que un potser no hi és, pràcticament tots, però d'una manera que en el futur segurament caldrà complementar, perquè l'anàlisi no pot anar més enllà d'una primera molt encertada, ben complerta, però potser no tan profunda com si només s'hagués dedicat a la ciència i la tecnologia, potser hagués tingut aquesta possibilitat. En el pròleg també recordo una frase que sovint em recorda
en diferents aspectes de la vida, una frase de Ramon Margalef, que ja fa molt temps va dir sovint es parla de bioètica, doncs l'ètica de la biologia, però no només cal parlar de bioètica a l'entrada i a la sortida d'aquesta vida. El més important és la part del mig, que és on rau l'acció. Bé, doncs en aquest sentit també entenc que l'ètica de la ciència i la tecnologia doncs, és important, però és l'ètica de tot el conjunt de les nostres activitats que és important. I això és el que han fet tant el director com el coordinador com els diferents col·laboradors. D'una llista molt ampla d'experts en àmbits diversos, experts de l'institut, de fora, de la universitat, de les universitats, o d'altres entitats que hi han col·laborat. I el conjunt, doncs, m'ha bé de dir-ho, és prou complet. Amb aquesta, no diria superficialitat, però sí amb aquest passar per sobre ràpidament d'alguns temes que cada un d'ells potser hauria merescut un aprofundiment més gran, però ja hi haurà ocasió de poder-ho fer. Es tracta de molts àmbits, territori i urbanisme, economia, salut, educació, recursos, espai públic de comunicació, política i, naturalment, ciència i tecnologia. Jo hi trobo a faltar una mica, es parla de territori i urbanisme, però una mica trobo a faltar, com que és el meu camp, no, el medi ambient deslligat del territori. Però també, i això és una cosa que dic al pròleg, trobo a faltar algunes consideracions sobre religió o religions. I no pel fet de que la religió i l'ètica són tan sovint substituïdes als nostres programes educatius pel jovent i pels nanos, sinó pel fet de que doncs bé, avui dia, en el passat segur, però avui dia també en nom de la religió es fan molts disbarats, lluny de casa i també a casa nostra, de manera que potser hauria estat bo dir-hi alguna cosa, encara que bé, doncs, ja hi haurà ocasió, com deia, en un altre moment. No, poca cosa més, entenc que el llibre és un destil·lat de la saviesa de molts experts, de gairebé un centenar, ben aconduïts, ben acomboiats pel director i pel coordinador, el senyor Josep Maria Esquirol, que és filòsof, i que en podem aprendre moltes coses. Jo acabo el pròleg que he fet al llibre amb un doble desideràtum i que els vull manifestar aquí. Per un cantó, que hi pensem, que reflexionem sobre tot allò que es diu en els capítols del llibre, precisament perquè és un destil·lat. Hi ha coses que s'han de llegir i rellegir perquè no és una dissertació extensíssima, sinó molt concreta. I, per tant, en alguns casos cal insistir-hi i veure què es vol dir. No pas que el llenguatge no sigui clar, però és molt sintètic de vegades i crec que és bo de donar-hi una segona i una tercera lectura. Al mateix temps, no només reflexionar-hi a nivell de ciutadà, de fet, ens és aplicada aquesta publicació, perquè es diu Implicacions ètiques i socials de la ciència i la tecnologia per una ètica pública a Catalunya. El públic som nosaltres, evidentment, som els ciutadans de Catalunya. Al mateix temps, també, jo crec que és una bona guia pels nostres governants, pels nostres polítics. Molts dels problemes que s'esmenten, que són crims de lesa ètica, podríem dir, tenen a veure amb una aplicació incorrecta de les lleis o de la falta de lleis o d'abusos que no s'haurien de cometre. Per tant, és bo que els destinataris, que som tots, però especialment els nostres electes, també ho puguin llegir. I la segona cosa és que l'esforç que s'ha fet per acabar amb aquest volum ha sigut important, però, com deia, segurament estem cridats més endavant a desenvolupar algun dels apartats, els que siguin, o tots ells, amb un treball de més profunditat i de més abast. De manera que gairebé podríem agafar, des del meu punt de vista, aquest llibre com un programa ben anotat, com han de ser els programes que s'han de seguir, però amb la idea de que serveixi de guia per un treball que potser els 4 anys
que durant aquesta elaboració potser quedaran petits i serà més propi d'un d'aquests treballs que fa l'Institut, que molt sovint doncs, duren 40, 50 i més anys. En tot cas, felicitació al director, al coordinador, als col·laboradors, a la secció, que en el seu moment em va tenir la cura i em va proporcionar el finançament perquè es pogués tirar endavant, i res més, espero que quan surtin de l'acte, em penso que tindran el llibre a la seva disposició. El llibre és, a més de l'edició en paper, hi ha una edició que es pot consultar ja electrònica, de manera que no ha d'haver-hi excusa perquè tots aquests destinataris que deia, especialment els polítics, no en facin una lectura adequada i en treguin les conseqüències que creien convenients. Res més, dono la paraula al president de la secció de Ciència i Tecnologia, senyor Solans, endavant. Sí. Bona tarda. Cal dir que quan es va iniciar aquest procés jo no era el president i per tant només m'he implicat en aquesta fase última en la que, veient les dificultats de que fos un document que pogués ser assumit per la majoria de seccions de l'Institut, em va semblar que el més important era la seva edició, de manera que pogués ser un primer pas de consolidació d'un treball fet i a partir d'aquí d'una sèrie d'enriquiments que han de venir. En el meu camp, concretament, en què he dedicat tota la meva vida, que és el de l'ordenació del territori i de l'urbanisme, esmentaré aquells punts que a mi em semblen més crítics, molts d'ells nascuts del que en podríem dir ús d'una sèrie de conceptes indeterminats que no es concreten. Es parla de la gravetat de l'especulació del sòl, però en canvi no se diu de quina manera s'ha de combatre aquesta especulació del sòl. Es parla de que hi ha d'haver-hi un estatut especial de la propietat urbana, però tampoc es diu en què consisteix aquest estatut de la propietat urbana i de l'habitatge, inclús. No es parla, per exemple, cosa que és greu, de la corrupció urbanística, quan en aquests moments, veient el que passa a Madrid o el que passa a tal lloc o el que passa a Marbella o el que passa, ja es veu que aquest és un punt que no pot, aquest llibre no hauria d'haver pogut oblidar. Però no solament parlant de que hi ha corrupció en aquests aspectes, sinó de quina manera s'han d'evitar. És a dir, el que es parla quan hi ha un criteri que és el de la democràcia en l'ordenació del territori, els temes de transparència, participació i democràcia és evident de que no són suficients per garantir, diguem-ne, que aquesta corrupció no es dona. Per tant, s'hauria d'entrar en quins mecanismes s'han d'establir en les societats per evitar, diguem-ne, que això sigui tan general. Jo diria que d'alguna manera es parteix d'un concepte per mi erroni, quan tracta un dels criteris quasi ètics, és el de buscar l'harmonia en el territori, que relliga amb el concepte de sostenibilitat, jo diria en aquest cas més mediambiental. És evident que la ciutat no és, diguem-ne, una situació d'equilibri. És a dir, precisament la societat, com ja havien posat de relleu els tractadistes d'economia urbana d'inicis de segle XX, és una situació de desequilibri permanent. Per dir dos exemples molt clars, és a dir, és evident que la ciutat d'Olot no es menja els 20.000 porcs que cada setmana es maten, diguem-ne, en l'escorxador d'aquella ciutat, ni els 129.000 habitants d'Osona es mengen els milions de pizzas que fa Casa Tarradellas, diguem-ne, cada setmana. Però és que això ho podríem generalitzar. Vol dir que la ciutat està en desequilibri i que té un territori perifèric del que li xucla els recursos i li xucla l'energia i li xucla i li crea una situació de desequilibri social. Però no solament això, sinó que les grans ciutats, com ja havia posat de relleu el Lauri, amb els seus models de creixement en base a la base exportadora de les ciutats, tenen un dinamisme perquè el seu radi d'influx és enormement i és, diguem-ne, mundial. Per tant, és evident que aquesta idea de què parla el llibre, de que en el fons això es relliga amb la vida perquè la vida és equilibri, també sabem que avui no és cert. És a dir,
La vida és un sistema de parasitisme amb l'entorn i, en conseqüència, és d'aquest entorn d'on traiem els recursos energètics per poder mantenir aquesta vida, però sempre amb aquesta situació de desequilibri permanent. D'alguna manera, hi ha un influx filosòfic d'allò dels escolàstics, de que la virtut està en el grau mig, en el punt mig, i que, per tant, l'equilibri és aquest punt del fulcre on, d'alguna manera, s'equilibren, diguem-ne, els dos braços, el de la dinàmica i el de l'estàtica, i, per tant, si tenim aquest equilibri, anem bé. Allò que moltes teories econòmiques han fixat que, en condicions d'evitar certs elements parasitaris, diguem-ne, el mercat aconsegueix aquestes situacions d'equilibri, la qual cosa també sabem que no és exacta. A partir d'aquí, què és el que fa en l'ordenació del territori? Fixa uns criteris, dels quals n'hi ha alguns que jo no hi veig greus problemes, altres que em semblen tractats molt genèricament. El de l'harmonia, torno a dir, crec que és fals i, per tant, hem de ser anar molt en compte amb aquestes posicions antiprogrés, que és la mal de totes les coses, o amb aquestes posicions de que hi ha que fer un desenvolupament sincopat i lent. Quan tots hem vist que en el moment del model industrial el creixement va ser molt ràpid i en aquests moments en què models de convivència són exportats a través dels mitjans de comunicació i generen molta, això que ara en diuen, migració econòmica, doncs és evident que això generarà unes dinàmiques enormement fortes. No reconèixer que Catalunya en 5 anys, des del 2000 al 2005, va guanyar 1,5 milió d'habitants, no veure que això és un creixement molt ràpid per a una població de 6 milions, doncs és no veure que hem de fer una filosofia relacionada amb aquests trasbalsos d'aquesta dimensió. D'altra banda, només en el propi sistema urbà ens en donem compte que hi ha sectors de la ciutat que funcionen bé però que estan sempre en profund dinàmica, moments de creixement, moments de deterioració, moments d'obsolescència, moments de canvi social, moments de desequilibris. I és evident que la funció que cal veure aquest tot és aplicant constantment les diferents mesures, unes de tipus econòmic, unes altres de tipus físic, unes altres de tipus social, unes altres de tipus a través de com col·loquem els espais lliures, com col·loquem les dotacions, per garantir allò que cerquem, que és que hi hagi igualtat d'oportunitats pels ciutadans d'aquest territori i que hi hagi especialment, diguem-ne, una certa cohesió social fonamental, però que el mateix text no acaba de destriar quines mesures poden facilitar que no hi hagi aquesta segregació física, que d'altra banda és clara que existeix de partida. És a dir, ja no és el model aquell de l'àrea social anàlisis de Chicago, sinó que la mateixa ciutat de Catalunya i de Barcelona, doncs sabem que hi ha sectors, que hi ha districtes, que hi ha rings i que en funció de distàncies, polaritats, centres, etc., es donen aquestes segregacions físiques i socials. El concepte d'eficiència no m'hi posaria, jo crec que és correcte amb la mesura en què està tractat els temes. Sí que, en canvi, criticaria aquest criteri de la compacitat sense distingir quan la compacitat es converteix en congestió i en abús. Ara està de moda parlar que la ciutat ha de ser compacta, suposo perquè alguns han viscut a Itàlia el concepte del disseminat per culpa del fracàs de l'urbanisme a partir de l'any 70 a Itàlia, però és evident que aquí, precisament perquè estàvem vacunats contra aquelles falses urbanitzacions de segona residència dels anys 60, els creixements en període de democràcia no han sigut amb disseminat, no han sigut amb diàspora, no han sigut amb col·locació sobre el territori difuminada com va passar a Itàlia a partir dels anys 70. Dic això perquè hi ha que, d'alguna manera, aprofundir en el concepte de compacitat. No estic en contra del concepte, però sí que parlar fàcilment de la mixtura d'usos, quan és evident que hi ha hagut necessitats que fan difícil trobar el mínim comú denominador de com posar l'habitatge amb l'activitat econòmica quan aquesta necessita uns espais majors dels quan utilitzàvem les plantes baixes per col·locar aquesta activitat econòmica, és evident que obliga a models nous que
no són estrictament els de la ciutat de Simonònica. També el concepte de mobilitat sostenible moltes vegades es confon amb el derivat de l'abús del vehicle de combustió, del vehicle, diguem-ne, del motor d'explosió, quan és evident que aquesta mobilitat està en aquests moments en situacions de canvi i, per tant, aquests són aspectes que caldrà, especialment en aquelles estructures territorials que difícilment les podrem cobrir amb transport públic, com és una de les idees que figura aquí com a única, quasi. Conceptes més difícils que fixa és el concepte que en diu d'escaiença. És a dir, ve a dir alguna cosa així com que hi ha una univocitat, que cada cosa és per un lloc i cada cosa és per un moment. I que d'alguna manera l'art de l'ordenació del territori és tenir aquest esperit que permet descobrir això. Això ho relliga, i és correcte, amb que sobretot hi ha d'haver-hi un anàlisi aprofundit del que podríem dir els processos naturals, no solament els meteorològics, sinó els riscos naturals de sediments, d'argiles que llisquen, d'allaus de tota mena, de zones inundables, de sediments que doncs, s'esfondren, etcètera, etcètera, no? De dolines de guix que també s'esfondren. És a dir, jo crec que el tema d'escaiença no et pots quedar amb això, sinó que d'alguna manera, diguem-ne, hauria d'entrar en més amb el que en podríem dir, el que sempre s'havia dit, l'art, diguem-ne, de l'urbanisme o l'art de la jardineria. És a dir, avui hi ha un cert perjudici a pensar que el natural és el que és més sostenible com a espais lliures en la ciutat, quan vam ser capaços, l'humanitat, d'introduir això de la jardineria com a elements sostenibles que podem mantenir, perquè tots sabem que els espais naturals a dintre de la ciutat moltes vegades poden ser molt interessants, però després la feina és mantenir aquests processos, diguem-ne, que si agafen una certa dimensió, diguem-ne, mantenint-los la paraula naturals. I el mateix passa amb l'art d'establir la ciutat. És a dir, ja els grecs tenien aquest art assumit i una tècnica per portar-lo a terme. I els romans, és a dir, el Vitruvi, a l'August ja li explica com s'ha de fer la bona ciutat. Dic això perquè, si no ens quedem amb això de la bioarquitectura i la bioconstrucció, quan, en canvi, mai havien fet unes edificacions tan poc sostenibles amb totes de vidre com avui, i quan, en canvi, és evident que en el moment que l'únic procés energètic eren les llenyes, doncs ja se'n cuidaven que les finestres fossin petites i amb uns elements de mica, perquè era l'únic espai que es podia fer transparent a les finestres, i amb uns gruixos de pedra i de mampost adequats per garantir que dintre es mantindria la temperatura adequada per mantenir les condicions de vida. Dic això perquè aquí hauríem de ser més curosos amb els temes. També hi ha un cant a la proximitat, una mica com a contradicció amb la globalització, quan jo crec que no tenen res a veure el tema de la proximitat i la globalització. O sigui, venen a dir que un es pot ser molt interdependent, però que en canvi ha de curar de l'espai pròxim, les distàncies curtes, l'espai que es pot recórrer a peu, etc. Dic això perquè s'ha d'anar en compte a no entrar en un concepte perillós des del punt de vista sociològic, que és allò de controlar els veïns a través de el que en dèiem comunitats autosuficients de cert urbanisme dels anys 40 i 30. Per tant, no sempre la proximitat i creure que les úniques relacions socials són les de veïnatge i són les del poble, són les úniques models socials a seguir en el futur. Veig bastant correcte el capítol dedicat a la custòdia, que podríem dir la conservació i el manteniment del territori, la necessitat de protegir, de classificar el patrimoni, d'aquells espais valuosos, diguem-ne, d'alguna manera restringir quines coses s'hi poden fer per no malversar-los, i en aquí s'ha d'anar molt en compte amb no ser amb això de la conservació i de la protecció, diguem-ne, com hem viscut en els anys 60, en què tot el modern era el que es portava i tot el vell s'havia de tirar a terra i tot s'havia de canviar. Vull dir que aquest equilibri en quins valors de lo històric
doncs s'han de conservar i com lo nou ha de parlar amb lo vell i com lo vell li hem de donar nou sentit amb lo nou, d'alguna manera trobo que s'ha d'aprofundir. I finalment acaba amb un calaix de Sastre reclamant la democràcia, que per ells és només participació, transparència, diem-ne, i molt debat públic. Sobre això també m'imagino que això ve molt del procés dels anys 2000-2004. Segurament molts que ara han tingut opcions de govern se'n donen compte de que el debat aquest és vàlid per la definició dels quès, però que en la definició dels coms es porta la implementació d'aquests quès, diem-ne, s'ha d'actuar amb una certa expertesa professional dels professionals que intervenen en l'ordenació del territori. I això ho dic primer per evitar-se allò de la síndrome del backyard, del not in my backyard, que és la reacció normal d'aquesta participació quan es planteja, i segona, per evitar, diem-ne, que els valors, una vegada definits a través d'aquesta participació, agafin una altra dimensió. M'ha sorprès que en cap lloc es parla de l'interès general històric de les poblacions o dels sistemes, o, si volem utilitzar la paraula del bé comú, del bé comú. Em sembla que aquests són conceptes que hauríem de recuperar en aquest text. No obstant això, torno a dir, és un primer intent de posar temes sobre aquest. També parla d'un altre concepte que no he tractat, que trobo que no aprofundeix, que és el de la identitat, és a dir, d'aconseguir que els diferents llocs de la ciutat agafin significat per als ciutadans que els ocupen, i aquí es parla d'identitat com una cosa que no saps si és identitat perquè hi ha elements físics que permeten distingir on et trobes, on et situes, i jo crec que el concepte d'identitat s'hauria d'aprofundir i no és solament un concepte físic o no és un concepte de història, sinó que és un concepte d'apropiació de l'espai per la comunitat o per les diferents comunitats i com les diferents identitats dels diferents seccions de la ciutat o del sistema urbà d'alguna manera es relacionen. Dit això, no obstant, torno a dir, em sembla que és una primera aproximació i a partir d'aquí suposo que permetrà per capítols, diguem-ne, diferents aproximacions successives que ens permetiran enriquir i al final disposar realment d'un codi d'ètica pública per Catalunya. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Solans. Té ara la paraula el senyor Josep Amat, que és un dels pares del llibre. Moltes gràcies, president de la secció. Doncs per nosaltres és una satisfacció arribar no al final d'un procés, perquè com heu dit, doncs no és una obra que es digui ja està fet i mai més s'hi ha de seguir parlant, sinó que és un tema que pot seguir obert perquè realment no preteníem absolut deixar una porta tancada. Doncs, com s'ha dit, és un treball que ha durat més de 3 anys. Jo us donaré 4 detalls de la gestació del projecte. Doncs, com ha dit el president, és un projecte que va proposar des de la secció el tema de fer un treball sobre ètica i tecnologia. I aquesta va ser la proposta inicial. Aquesta proposta la vam presentar a la secció en l'institut. L'institut va aprovar el projecte, però va eixamplar una miqueta més, va demanar que fossin més ambiciosos i va demanar que el projecte es digués ètica, ciència i tecnologia. I així va començar aquest projecte finançat per poder ser realitzat en 3 anys. El fet de ser finançat pot dir que es pot tractar d'una forma més professional. Llavors, vaig proposar que pogués comptar amb la col·laboració d'un coordinador contractat, per tant, d'una forma professionalitzada. Es va fer un concurs públic i es va seleccionar en Josep Maria Esquirol, que és professor d'ètica de la Universitat de Barcelona i persona molt formada en aquest tema, i vam pensar que seria una forma molt eficient de tirar endavant aquest projecte. Després de planificar el treball a fer, de documentar-nos i d'estudiar la metodologia a treballar, es volia comptar amb tots els membres de l'Institut d'Estudis Catalans que s'hi prestessin, els membres de les seccions, i així com també professors i experts de les universitats o de la indústria d'on fes falta. Així doncs, el setembre del 2012 va iniciar el treball. Del 2011, està equivocat. El setembre del 2011 va començar el treball
I, a més, també amb el pressupost de la secció vam poder comptar amb la contractació de dos col·laboradors, que aprofito per agrair-los, que a més estan aquí presents, l'Andrea Plaudàries, licenciada en Filosofia, i que estava treballant amb el doctorat en Filosofia de la Universitat de Barcelona. I després el Pere Ruiz Trujillo, que és enginyer químic de l'Institut Químic de Sarrià, licenciat també en Filosofia, i que acabava de fer la tesi doctoral, o estava acabant de fer la tesi doctoral, sobre aspectes ètics de les nanotecnologies. Doncs, comptant amb aquest equip tècnic, del coordinador i dos col·laboradors, vam començar a afrontar aquest treball de reunit amb grups de treball, perquè no es podia abordar tota aquesta temàtica amb una assemblea més àmplia. Vam decidir fer un grup de treball, 10, concretament. El que passa que el ser un treball pensat per ser realitzat en 2 anys, era 3 anys, però en 2 anys de recollir informació i després 1 any d'elaborar-la, durant aquest temps passen coses. La societat canvia, la societat és dinàmica. I en aquelles èpoques, doncs eren les èpoques de que 1,5 milió de persones emplenaven els nostres carrers ja demanant la independència, que no és el que s'havia demanat fins a llavors. Havien ja començat a sortir iniciatives de fer uns informes pensant cap a la independència, informes de transició nacional, i per tant és lògic que els participants en aquests debats demanessin quelcom més i demanessin que el que s'estava fent havia de ser un complement en aquests treballs tècnics, o sigui, això no pretén aportar solucions tècniques enlloc, no hi ha fórmules per enlloc, com ja heu dit o comentat perfectament, sinó que es volia donar una base ètica en aquests treballs que s'estaven realitzant i que, a més, els fets del carrer anaven reforçant cap a aquesta línia. És així, doncs, que els assistents als debats van proposar eixamplar una miqueta més el títol, tal com ha comentat el president, i per això ha acabat sent amb lletra més gran per una ètica pública a Catalunya, i llavors ja més petit, implicacions ètiques i socials de la ciència i la tecnologia. Aquest canvi es va proposar en aquell ple, quan en una de les reunions de seguiment, i el ple va acceptar, i vam seguir treballant en aquesta línia. En fi, tot aquest treball, doncs, va acabar el desembre del 2013, que es va donar, no per finalitzat, perquè no acabar mai, sinó per recollir de prou informació, estàvem pràcticament desbordats. El que passa, que us dic, aquest, el poder disfrutar de tenir un coordinador, com en Josep Maria Esquirol, doncs molt avançat amb el tema, i amb els dos col·laboradors que abans us he esmentat, doncs va poder fer la síntesi del treball i poder reunir les opinions de tants i tants col·laboradors, com després heu vist, com després veureu, de poder reunir amb un text que fos llegible, sense que es veigués que estava, que recollia el treball de més de 100 persones. No? Per tant, lograr un redactat únic tenia la seva dificultat, cosa que us agraeixo molt. Finalitzat aquest treball de síntesi, cosa que va acabar el juliol de 2014, llavors ens va venir la revisió lingüística, que llavors també aprofito per agrair els serveis lingüístics d'aquí de l'Institut, que com sempre, doncs el Marc Llobet o en Josep Maria Mestres han fet el treball amb enorme rigor i profunditat, de forma que han deixat el treball molt més inqüestionable des del punt de vista lingüístic. Després, el treball va ser abocat a dins de l'internet de l'Institut per fer el debat intern i, finalment, doncs, ja un cop no donat per finalitzat, sinó arribat en el límit del que havíem fet, doncs, ja va ser penjat a la xarxa, és disponible per tothom se'l pot descarregar, però avui ve una edició impresa. El fet que aquest llibre avui dia sigui una edició impresa no és un llibre tapes gruixudes, no és un llibre gruixut, però ens sembla que arriba un final de treball que ens satisfà molt haver arribat fins aquí, sobretot perquè ens satisfà, perquè també és una forma de rendir comptes a tants i tants com hem participat, que puguin veure físicament aquest treball, que pot ser consultat no només a la xarxa, sinó que d'una forma més gràfica. Si parlem de què pretenia aquest treball, perquè, com heu vist, doncs no pretenia abordar-ho tot ni acabar-ho tot, doncs potser llegint la introducció es pot entreveure una miqueta. Diu que en temps d'incertesa i de canvis són els que demanen repensar les coses fonamentals, o sigui, no els detalls i la fórmula de dir hem de resoldre el problema d'aquesta manera, sinó les formes fonamentals, i definir criteris i punts d'orientació per poder assegurar un nou sòl i pilars per a la convivència social. I d'això, d'aquesta convivència social i d'aquests pilars, és el que en diem per una ètica pública. Per altra part, el món contemporani està molt afectat per la importància que ha anat adquirint la ciència i la tecnologia, amb les conseqüències i configuracions socials que se'n deriven.
i que afecten a tots els àmbits. I per això, com que afecten a tots els àmbits, per això hi ha el subtítol de la ciència i la tecnologia que afecta a tot el que són el comportament social i, per tant, ètic de la societat. I atès que la reflexió ètica no s'acaba mai, és el que dèiem, no s'acaba mai, quedarà oberta, el més important és continuar-la. Per tant, ara nosaltres deixem aquest treball perquè es pugui anar continuant, però que els canvis i decisions que se n'afectin com a societat i com a país responguin a la permanència esmentada de la reflexió i no les inèrcies, o sigui, no el canvi per no el canvi, ni els interessos particulars ni les modes. Per tant, queda oberta i esperem que hi hagi gent que vulgui seguir la feina que nosaltres hem començat. Algunes consideracions que es fan des d'aquest document són universalitzables, però precisament el títol diu per una ètica pública. A Catalunya vol dir que hem pensat molt per al nostre país. El nostre país té unes singularitats que no tenen altres cultures, perquè, és clar, una ètica és fruit d'una cultura i d'una tradició. I, per tant, una ètica no pot ser del tot universalitzable, però d'altres tenen molt en compte les nostres singularitats, la singularitat del país, de la societat catalana. En el mateix pròleg, en el punt tercer, també els vull remarcar un parell de cosetes, com per exemple que l'enorme poder del sistema tecnocientífic, perquè les coses han canviat molt en el darrer segle. Des de que la tecnologia era una cosa incipient en el poder que actualment té la tecnologia i la ciència i la tecnologia, doncs, així com el creixement de la població mundial i l'economia basada en el consum, això fa que siguin unes característiques molt importants que s'hagin de tenir en compte a l'hora de pensar uns principis ètics que ens il·luminin. Un altre punt sobre la introducció parla que les darreres dècades, allò que els explicava, del pes de la ciència i de la tecnologia, ha produït una notable proliferació de les anomenades ètiques sectorials. O sigui, ha sortit l'ètica ecològica, la bioètica, l'ètica de la investigació. O sigui, hi ha molts documents, i aquests molts documents existents nosaltres els donem com existents i, per tant, complementaris en aquest treball. No anirem a insistir en tot el que hi ha un consens social. Per tant, hi ha uns codis odontològics i normatives, tant del Col·legi d'Enginyers, que avui ens acompanya el delegat del Col·legi d'Enginyers, així com el director del Col·legi d'Enginyers, o els metges tenen els seus codis odontològics, doncs es considera un material en absolut obsolet, sinó complementari, i per tant ja tampoc cal incidir-hi, i algú que faci una llegida ràpida trobarà que és incomplet perquè n'hi ha algunes d'aquestes coses. No ho pretenia. Per altra banda, els grans conceptes que han de guiar l'ètica, doncs s'han resumit, potser acertada o no acertadament, en què l'ètica pública a Catalunya, en el fons, s'ha de sustentar amb la responsabilitat, el respecte i la justícia. És una forma de, potser diríeu, de simplificar, però sí que és ressaltar tres puntals bàsics que segurament n'aborden de molts altres, però que a mi em sembla que és un punt de referència, que hi ha hagut molt de consens en tots els que han treballat en el llibre, que aquests es podien considerar com els més importants. Per altra banda, per aprofundir més en què la justícia està relacionada amb el tracte amb les persones, però també amb el model de societat a què aspirem. Un model caracteritzat per tres coses: la igualtat, l'equitat i l'harmonia. Com heu vist, el concepte d'harmonia és una mica opinable, per tant, repeteixo, és molt difícil dir és harmònic el que arriba fins a 6,4 i a partir de 6,6 ja no, però creiem que és unes bases que s'han de donar perquè la gent reflexioni quan prengui decisions sobre coses que ens afecten a tots sobre el domini públic. En aquest mateix punt 4 de la introducció, doncs, diu que la dimensió del civisme és molt important. I llavors inclús diu el llibre, diu, i no hi ha segurament res superior al civisme. Esclar, això és una asseveració molt agosarada, però aquest llibre és el treball de la reflexió de molta gent. I si hi havia consens que es havia de posar així, doncs ho hem posat així. Per tant, això no reflecteix ni l'opinió del director, en aquest cas sóc jo, ni del coordinador, ni dels col·laboradors, sinó que el consens dels que han treballat. Però el que sí que és important és que no hi ha dubte d'aquesta dimensió social de la societat. Vol dir honestedat professional, responsabilitat pública i implementació i implicació democràtica. Això sí que suposo que és més inqüestionable.
I pensem que aquest valor del civisme, la societat catalana ha d'anar allà amb un grau més alt de civisme. Això és una millor carta de presentació davant Europa i en el món, precisament en aquest procés preconstituent a constituent en què ens trobem. Per tant, pensem molt que la nostra societat ha de tenir una bona targeta de presentació de cara a l'exterior. Doncs la introducció vol una miqueta dir el que és aquest llibre i el que no trobaran en aquest llibre, que com hem vist hi haurà moltes coses que no trobaran. En el primer capítol, el segon capítol, el capítol de matèria, que és l'ètica del territori, ja l'ha comentat el nostre president de la secció, precisament que és un tema de la seva especialitat, lògicament, molt més que la meva. Us poso aquí els col·laboradors que hi han estat treballant, o que han treballat més intensament i que han constituït el grup, el nucli, el punyol del grup de treball, i després, quan tinguin el llibre, veuran que tracta de tota una sèrie de temes, com s'ha comentat, i que en absolut pretén de donar normativa del que és harmònic i el que no és harmonia en el paisatge, el que no és harmonia. El que sí hi ha un consens és que avui dia la societat disposa de tecnologia i el que no es pot fer és a totes les comarques anar matant els ports de 100 en 100, sinó que la tecnologia i l'economia obliga a matar-los de 100.000 en 100.000, però això no està renyit en que es pugui fer amb harmonia, amb eficiència, amb escaiança, amb proximitat, etc. Passo a un altre tema, l'ètica i l'economia. Aquí passa exactament el mateix. Tampoc es poden donar solucions a tots els temes que han sigut plantejats. Els posen aquí els col·laboradors que han col·laborat, que els agraeixo novament a tots vostès, inclús els que estan a la sala, els que han col·laborat, doncs, la seva dedicació en el treball. Doncs, sí, els hi poso alguns dels punts que tracta i fixeu-vos que diu el sentit de l'economia. Parlar del sentit d'economia, esclar, és una cosa que és força genèrica, però els aspectes ètics sí que són una miqueta ressaltables, i el sentit de què vol dir el sentit de la propietat privada i el sentit de l'empresa i el sentit de la propietat pública, i el bé públic i el bé privat. Doncs no hi ha uns valors numèrics que marquin línies roges, això no hi són, però els principis ètics sí que hi priven, i, per exemple, el de la corrupció que s'ha esmentat, que tampoc és cert que el llibre no en digui res, perquè la corrupció, per exemple, es diu que és del tot rebutjable, és evident, no? És èticament rebutjable, i inclús en algun dels capítols parla de que encara és més rebutjable que els condemnats per delictes de corrupció, a més, siguin indultats. Per tant, això serà tan legal com vulguin, però no és ètic. I això surt en algun dels llocs del llibre. Però el que no es pot donar, és evident, és un manual de dir i s'ha de fer això per evitar la corrupció. Això no era la intenció del llibre que avui presentem, ni era la intenció dels qui hem estat treballant fins avui. Amb economia passa exactament igual. També l'equilibri entre el bé públic i el bé privat, o sigui, el que ens convé a cada un de nosaltres segurament entra en contradicció a el que convé a la societat. El que convé als meus interessos segurament no està en harmonia amb el que convé a la societat. I hem de tenir el punt de vista ètic de fins on podem arribar a defensar els nostres interessos per contra dels interessos més generals. Doncs aquí es fa una reflexió sobre això, i els que legislin han de tenir en compte aquesta reflexió, i són ells que han de donar resposta del com. Nosaltres no creiem que estiguem... No és el moment de donar solucions cap a aquesta línia. Sobre l'atenció mèdica i la salut, l'equip que ha treballat és un equip molt complet. Vaig estar molt a gust treballant amb aquest equip. És el que estic més allunyat des del punt de vista de la meva formació, però ha sigut molt enriquidor per part meva participar no només en aquest debat, sinó tot en aquests debats. Doncs bé, aquí els hi posaré una mostra del grau de reflexió dels participants d'aquest grup. Es comença dient: no podem parlar d'ètica i atenció mèdica i salut sense dir què entenem per salut. I segons l'Organització Mundial de la salut és un estat complet de benestar físic, mental i social, i no solament l'absència de malaltia. Això és segons l'Organització Mundial de la Salut. Però aquí a Catalunya, és com els he dit, que per una ètica pública a Catalunya, doncs tenim les nostres singularitats, i una de les nostres singularitats és la història i la cultura, i
el desè congrés de metges i biòlegs de llengua catalana que es va fer a Perpinyà el 1976, es va definir la salut d'una forma pròpia, o sigui, ja hi havia la definició de l'Organització Mundial de la Salut, però en aquella època metges tan rellevants com el doctor Brogi o com el doctor Gol o com els metges molt rellevants que hem tingut a Catalunya van definir que la salut és una qualitat de vida o una manera de viure autònoma, solidària i joiosa. Per tant, nosaltres també teníem aquesta pròpia definició. Doncs bé, el grup de treball va anar discutint sobre si encara era vàlida aquesta definició o calia donar-ne una altra. I finalment van decidir reescriure'n una altra. I aquesta altra era més curta i més simple, que és l'absència de la malaltia i la possibilitat de portar una vida normal. I la paraula joiosa ha desaparegut, perquè, desgraciadament, més de la meitat de la societat seria malalta per falta d'una vida joiosa, perquè hi ha molta gent que té angoixes econòmiques, angoixes familiars, angoixes transitòries, i podríem estar un dia malalts i de l'endemà no, ja no dic demanar la baixa, però per això es va creure oportú redefinir que l'absència de la malaltia i l'absència de portar una vida normal era suficient per considerar que estaves bé de salut. Si passo en el contingut d'aquest capítol, doncs el contingut, en fi, no us el puc resumir perquè no és temps ni llocs ni temps, però els punts que toca és el dret humà i l'atenció sanitària, el dret universal, no, la sanitat, la nova cultura de salut i el sentit de servei públic, una comprensió justa de la salut, una comprensió justa de la malaltia, un programa públic d'educació i salut, la justa mesura de l'ús dels medicaments, però fixeu-vos que la paraula justa mesura, la comprensió justa, es fa servir molt i no diu fins a, és que aquí és sí i fins aquí és no, perquè l'ètica és una cosa que s'ha d'aplicar en sentit comú i amb escaiença sobre cada moment i sobre cada matèria. Després parla sobre la mesura de les innovacions tecnològiques i per una medicina pública, vocacional i discreta. En fi, això és perquè orientar-los una miqueta de què parlen els diferents capítols que després podran mirar vostès, si els interessa, perquè, com ha dit el president, els hi lliuraran un llibre a la sortida de l'acte. Sobre educació i escola, també el nombre de col·laboradors doncs, més actius, els que han fet el pinyol del nucli de treball, doncs, ha sigut prou heterogeni, també. Hi havia doncs, professors de diferents especialitats, enginyers, matemàtics, etc. Seuen aquí presents a la sala i que us agraeixo novament a tots la vostra participació. I, de fet, alguns dels punts que es tracten és el dret universal a l'educació i igualtat d'oportunitats, de la mateixa forma que hi havia el dret a la salut, l'escola com a servei públic, que la política no distorsioni l'educació, cosa que ho veiem a cada canvi de govern, que l'autoritat de les institucions educatives sobre l'autoritat, el concepte d'autoritat, les funcions fonamentals de l'escola, la vocació, l'exigència, el temps, les coses requereixen temps, la pedagogia, el magisteri, compaginar la cultura, la ciència, la tecnologia i l'humanisme, les parts de la ciència tècnica i l'humanista, que això és un problema també difícil de compaginar. Un altre capítol és el capítol de l'ètica i els recursos del nostre territori. La llista de col·laboradors, com veieu, també hi ha diferents experts de diferents àmbits, i el contingut és la naturalesa dels recursos, primer tot on som, no? Què ens tenim, estalviar, per sobretot no malbaratar, és un concepte que avui dia doncs, no cal repetir-lo, però més val que quedi escrit, no? Produir, organitzar amb eficiència, després el reciclatge i la reutilització, en fi, són conceptes que no són nous en absolut, però s'aborden no des del punt de vista tècnic, sinó des del punt de vista d'ètic, quan no es fan les coses ben fetes. Precisament per allò que dèiem, de que totes aquestes coses afecten molt en el nostre territori. I com ha remarcat el president de la secció, el territori, nosaltres el custodiem, no està a la nostra propietat. No és nostre i podem fer el que volem en el temps en què nosaltres vivim a sobre del territori, sinó que el custodiem perquè l'hem heredat de les generacions anteriors i l'hem de donar i l'hem de delegar a les generacions posteriors.
Després es parla de reciclatge, parla de sostenibilitat, parla de més autosuficiència energètica, parla de la disminució de la dependència de l'energia nuclear, de promoure energies renovables i de promoure transparència. Doncs bé, tots aquests debats de tots aquests temes, no hi ha unanimitat a vegades de tot el grup divers de col·laboradors que hi ha hagut. I de fet, quan algun dels col·laboradors s'ha trobat incòmode amb l'opinió de la majoria del grup, alguns han demanat que el seu nom no figuri com a col·laborador, i aquests no figura, perquè se senten incòmodes amb l'opinió generalitzada dels que han participat. En el meu cas no ha sigut així, no em sento incòmode amb res de les conclusions que hi ha aquí. En quant al capítol següent, d'ètica i ciència, aquest ha sigut un capítol en què costa de dir coses noves, perquè, com hem dit, ja hi ha molts treballs publicats i realitzats, i per tant no és que s'hagi quedat embagatats, però sí que no ha volgut entrar en concrecions excessives. El número de participants ha sigut més extens que en altres grups i, per tant, aquí no hi ha hagut pues, un grup de col·laboradors més reduït que s'ha cuidat de fer una síntesi del treball, sinó que aquesta l'hem feta més entre nosaltres, perquè el grup de col·laboradors ha sigut bastant més ampli, els quals agraeixo a tots la seva col·laboració una altra vegada. Sobre ciència ètica, com els dic, no he entrat en excessives conclusions, però parla sobre la ciència i la tecnologia com a sistema, el sistema tecnociència, el poder inèdit, inèdit vol dir que durant segles i segles no l'ha tingut la humanitat, aquest poder sobre el planeta que ara ens dona la tecnologia, que es poden desviar rius, es poden moure muntanyes, es poden fer grans infraestructures, es pot anar d'un lloc a l'altre en poc temps, es pot disposar de molta energia a compte de què, no? Per tant, aquest poder inèdit transforma la nostra societat i s'ha de mirar des d'un punt de vista ètic amb tota necessitat. Després hi ha la humilitat que fa falta de no tenir aquesta soberba de que pots deforestar una selva en pocs dies, perquè tenim aquesta potestat, doncs s'ha de mirar amb humilitat i responsabilitat deguda a aquest poder, la humilitat i seriositat deguda als límits del coneixement científic. Ara, en fi, hem de ser humils davant de tot el coneixement que anem adquirint sobre el cosmos i sobre la vida. L'educació, la comunicació social, el diàleg públic de la ciència i la tecnologia i els valors intrínsecs de la ciència i l'activitat científica. En fi, com veieu, no hi ha altres capítols que sí que estan molt abordats amb altres treballs, com allò, per exemple, de l'auditoria, de l'ètica amb la llista d'autors d'un projecte, de les patents, de totes aquelles coses, doncs aquestes, com que es donen ja per molt treballades i molt fetes en aquest treball, doncs ja no hi apareixen perquè es donen per bones, però hi ha prou referències després al final per dir altres treballs sobre aquestes línies. El capítol 8è, sobre l'espai públic de comunicació, doncs aquí han participat també molts professionals del món de les comunicacions, ha sigut també un treball enormement enriquidor per part de tots nosaltres, i el debat que s'ha anat generant, doncs aquí els hi puc resumir una miqueta algun dels punts, no? Com és, per exemple, la democràcia, participació i la informació, o què és informació, el poder de l'opinió pública, què és opinió pública, la delimitació de l'espai públic, el creixement i complexitat de l'espai públic, perquè la tecnologia ho ha fet molt més complex i l'ha fet créixer molt, els problemes que afecten l'espai públic, el sentit de la funció periodística, el sentit avui dia, en el segle XXI, l'autoregulació professional o el sentit ètic de la professió periodística, perquè la immediatesa obliga a prendre decisions que a vegades doncs, no són èticament les més recomanades, o els elements per l'espai públic de la comunicació. En fi, és un capítol que com tots, no dona regles específiques de comportament, sinó una base perquè els que facin les regles els apliquin amb criteris ètics. I per últim, ha sigut aquest d'ètica i política, que aquí no hi ha llista de col·laboradors, perquè no hem abordat aquest tema, sinó que ha sorgit en tots i cada un dels àmbits, cada un d'ells ha anat aportant, perquè de fet tothom és polític. Així com no tothom és metge, no tothom és pedagog, ni tothom és enginyer, en canvi polítics en som tots, doncs ha anat sortint de tots els debats, ha anat sortint tota una sèrie de temes que s'han anat derivant en petits punts d'aquest treball, que com temes com exercir allò que som, polítics, o, per exemple, el bé individual i el bé comú. Actuar estratègicament, però que no tot sigui estratègia.
les condicions de la democràcia, educació i participació. Condicions perquè si no hi ha democràcia, si un ha de prendre decisions sense estar format i sense participar, doncs no hi ha democràcia. El poder de l'oportunista, el comptar amb nous mitjans per la participació, la funció dels límits dels partits. Això, la funció i els límits dels partits, doncs, és l'opinió dels que han treballat en aquest treball. És possible que alguns polítics no creguin que les funcions i límits que creiem que siguin ètiques per ells ho siguin, però és una opinió. Exigir responsabilitat i transparència, i la confiança en depèn d'això. I després també parla de com exercir els càrrecs públics. Doncs bé, aquest és l'últim punt d'aquest llibre que ara ha sortit, però que a més també he comptat no només amb col·laboradors individuals, sinó que he comptat amb associacions com l'Institut Borja de Bioètica, la Càtedra Ethos, l'Observatori de Bioètica de l'Universitat de Barcelona, l'Institut de Tecnoètica, el Centre de l'AS, de Justícia i Pau, o la Càtedra Endesa d'UPC, que precisament és la Càtedra de la Sostenibilitat. Per tant, hem tingut la col·laboració membres de l'IEC, col·laboradors, membres de les 7 filials, professionals de les universitats, i finalment en surt aquest llibre que creiem que pot servir per aquesta base que dèiem de si arriba un procés constituent hi hagi una base ètica, però que també serveixi per una base de seguir treballant els que el vulguin seguir l'entorxa del treball que s'ha iniciat i que ha durat durant tots aquests anys. Moltes gràcies. Molt bé, gràcies. Està previst un torn obert de preguntes, si des del públic algú vol aclariments, vol, no ho sé, com que molts sou col·laboradors, doncs potser voleu saber si allò que vareu dir està recollit o no, en tot cas qualsevol. No, ja ho saben. Si hi ha alguna pregunta, algun comentari. Allà baix. Sí, no sé si... Potser millor perquè així ho podrem gravar. Perdona, que porten el... Un moment. Així és, ara. Gràcies. Hola, bona tarda. Soc bioquímica i he treballat a l'àmbit de la salut. Llavors, m'ha semblat curiós veure com a la presentació d'un llibre que, de fet, l'entitat sembla que veu assumit com a vostre, perquè veu presentar un projecte, el projecte s'ha dut a terme i l'haveu acceptat, ara aquí hagi hagut el que a mi m'ha semblat que era l'utilització de la figura anglosaxona del peer reviewer, o sigui, el revisor. El revisor és aquella persona que cada tema, per exemple, és el paper que ha fet el president del comitè de la comissió científica, no? Agafa un tema i llavors comenta allò que agrada o no agrada. Normalment hi ha més d'un revisor a fi de garantir que hi hagi realment una confrontació al màxim d'oberta. No? Així es treballa amb el món científic i bueno, és un sistema bastant acceptat. El que em resulta curiós és que quan una revista científica accepta un article, se suposa que el tema de la revisió ja l'ha passat amb èxit. S'ha enviat, s'ha corregit o s'ha rebutjat. Llavors, la veritat és que ho he trobat bueno, una manera curiosa d'exercir la funció del peer reviewer a toro pasado, que se'n diu en castellà, quan ja estava editat i acceptat per l'entitat. Bueno, això i una altra, i la nota és que inclús el mateix president també m'ha semblat que hi tenia algunes objeccions que, per altra banda, em semblen lògiques. El que em sembla que s'han de presentar quan el procés està en funcionament i és possible corregir-los, millorar-los i ampliar-los. Bueno, això és el que volia dir. Vinga. Gràcies. El que passa que normalment aquests reports anglosaxons són sobre temes molt més específics i concrets. Però amb una obra coral i tan abast com aquesta és molt difícil. Sí, no sé si puc donar resposta almenys parcial al que presentava. Ja s'ha dit, això és una obra coral, ha tingut un director, un coordinador, molta gent que hi ha treballat i el resultat és un condensat, jo em penso que he dit un... no he dit condensat, he dit un sublimat, un destilat exactament, d'una feina de molt de temps. I el mateix
coordinador ha explicat que, el mateix director ha explicat que alguns col·laboradors, al veure el resultat, doncs van dir que allò no era, era segurament, tal com s'ha explicat, la idea de la majoria d'aquell àmbit, però ells no hi estaven d'acord. És lògic, perquè amb un centenar llarg de persones, més d'un centenar de persones, doncs pot ser molt bé que aquesta unanimitat no hi sigui. No hi ha hagut una revisió. Aquesta és una obra que és una obra d'autors, en aquest cas, no? Entenem que amb tants experts de cada un dels àmbits no hagués estat lògic tornar-ho a fer passar per experts de la casa o de fora per dir, bé, doncs què opina el filòsof sobre aquest apartat, el polític sobre aquest apartat. Això una mica ja s'havia fet, una mica o molt, ja s'havia fet al llarg d'aquests 3-4 anys, de fet, de preparació, com s'ha explicat. Alguna altra cosa? Molt bé, doncs gràcies. El llibre el teniu a fora i potser ara amb més motiu podeu veure, doncs, si alguns dels aspectes que han sortit estan conformes amb la vostra expertesa corresponent. Gràcies.